Què significa per jo l'associació de veritats locals? Per jo significa la defensa, és a dir, la veu en aquests medis, perquè si haguessin de fer, si haguessin de ser la gent normal i corrent defensar aquestes varietats, segurament ni els defensarien ni sabrien que existeixen. És a dir, hi ha d'haver una gent que ha d'estimular, que ha de defensar, que ha de protegir. I l'associació per jo és una cosa bàsica perquè funcioni. És a dir, perquè a vegades les administracions quedem un poc adormits. Hi ha d'haver qualcú que estimi aquestes coses. I jo crec que si l'associació es converteix la recerca en una professió seva, i sempre l'estimarà i sempre el protegirà.